Les famílies balears gasten en menjar un 4% manco cada fa 3 anys i d'aquesta retallada, a poc més de 4.000 euros anuals destinats a pagar la compra, el peix fresc en surt ressentit i beneficiades les carns blanques envasades al buit com el pernil dolç. I després, el peix més nutritiu, que és el més barat, no el compren, el compren poc. És a dir, que seria el peix blau. Ara s'ha posat de moda que si és llomet d'endiot i coses d'aquestes. Tot això, la major part de la vegada, no és real. I la gent ha d'anar molt alerta, perquè amb molta quantitat d'aquests productes tan econòmics, tan barats, hi fiquen molt de gluten, molt de farina i sucre perquè el producte sigui més rentable. Pel que fa a la carn que mengem, el desconeixement de la realitat nutricional hi juga un paper fonamental. Per exemple, la millor carn no és la carn més cara, és la carn més econòmica. Per exemple, d'una vedella, d'un bou, el sol millor no és la més nutritiva. La més nutritiva és la que està a prop de sos, que és la més econòmica. Però el descens més significatiu s'ha produït en la compra del pa de qualitat. Ara ens estalviem 70 euros anuals en fer la compra perquè menjam pa industrial i, en canvi, comprar més begudes alcohòliques i amb gas. Les llegums no les cuinam per falta de temps i, en canvi, sí que consumim fruites i verdures de temporada, però abusam del producte lactis. Com a conseqüència, hi ha una malnutrició. Tenim sobrepàs per manca de sèrie de coses i excés d'unes altres. Estem malnutrits degut a la poca utilització dels coneixements nutritius que tenim i després, diguéssim, els productes que tenim en el mercat. Hi ha molt de productes econòmics que s'haurien de controlar millor.